En aquest pendit parlarem d'una sèrie de paraules que tenen una forma semblant i que relacionen amb el verb estar. Estada, estança, estància i estatge. De les quatre, la paraula que sobretot cal que retinguem és estada, perquè és de bon tros la més freqüent. Estada indica el fet d'estar en un lloc durant un cert temps. Com en les frases, la nostra estada a Eivissa va ser de 3 dies. Ha fet una estada d'estudis a Torí. Per a l'estada de pretemporada, l'equip ha triat la Marina. Cal anar amb compte perquè la paraula que correspon a estada en castellà, estància, pot induir l'ús incorrecte de estància en la nostra llengua. Estància té el perill que no ens la marcarà el corrector ortogràfic, perquè designa un tipus concret d'explotació rural menorquina. De manera que si no parlem específicament de les propietats agràries de Menorca, tota estància serà una forma interferida pel castellà en compte de la correcta estada. La resta de paraules de la sèrie són especialitzades i amb una freqüència molt més baixa. D'una banda, estança és un sinònim formal o literari per a sala o apartament. La mansió presentava estances fosques. I a més, estança designa també un tipus de composició poètica amb versos de 6 i 10 síl·labes. Finalment, estatge té un sentit especialitzat en estratigrafia i en geobotànica, com estatge alpí o estatge nival. Observeu que l'estada de preparació esportiva que sovint s'anomena amb l'estrangerisme estatge és, com hem dit, una estada. Ben dit, una estada designa el fet d'estar un cert temps en algun lloc. Una estança és una sala i un estatge, un terme d'estratigrafia i geobotànica.